Este és Raúl Sánchez. El 26 d'abril de 2014 jugava un partit de futbol de lliga del seu equip i va patir una agressió d'un jugador rival. Això el va deixar tetraplègic. Ara lluita per eliminar la violència que hi ha dins i entorn l'esport, i, sobretot, el futbol. I la forma per fer-ho és utilitzant-se a si mateix com a exemple amb el documental 26 d'abril Play Again, fet amb la col·laboració del seu amic i realitzador de cinema, Guillermo Cruz. Estamos en un bombo todos, que un día, por desgracia, puedes tener un accidente de coche y te puede suceder también algo parecido, o que vas a ver un partido de fútbol normal y corriente y alguien te puede dar un golpe, siempre el hecho por ser del equipo contrario. Tenemos a pensar a que el equipo contrario, en vez de ser un rival, es un enemigo, ¿no? Es un rival que quiere jugar igual que tú y que quiere ganar igual que tú, pero no a cualquier precio. La delegació de la Federació Catalana de Futbol a les Terres de l'Ebre va organitzar un visionament del documental per conscienciar l'entorn futbolístic del territori. Que la gent desemboca en aquestes situacions que són lamentables i que canvien la vida de forma radical a una persona. Jo crec que és un tema per a reflexionar. És un documental que crec que molta gent l'hauria de veure i que crec que molta gent hauria de començar a pensar de que, curiosament, el futbol, que som l'esport on hi ha més violència, ens el plantegéssim, que quan anem a un camp, no només els que estan dins del camp, sinó els que estan fora del camp, anem a veure esport, anem a disfrutar. Raúl Sánchez fa any i mig que contacta amb organitzacions esportives de tot arreu per explicar la seva història i conscienciar els esportistes.